tots, moltíssimes gràcies. Un últim missatge per agrair-vos enormement la participació en aquest congrés. Quasi 200 inscrits ens heu acompanyat al llarg d'aquests dies. Ponències, xerrades, tallers molt interessants, un contingut que encara ens ha donat més ànims per afrontar aquest moment complicat que vivim, però que reforça la idea que teníem des de l'inici del Congrés, que és que Catalunya és un gran país de fires i que d'aquesta pandèmia en sortirem ben segur, reforçats. Moltíssimes gràcies a tots i a reveure. Aquest congrés ens ha carregat d'energia. Una abraçada des de Vic. Són moments excepcionals, però ens en sortirem. Seguim endavant. Moltes gràcies, FEFIC, pel suport al món firal. Moltes gràcies i seguim fent fires. Moltes gràcies pel vostre suport al sector firal. Moltes gràcies per la vostra participació. Moltes gràcies a tothom pel vostre suport i compromís cap al sector de les fires. Bons aprenentatges